Hola, bon dia. El meu nom és Álvaro Rincón, soc professor de l'Acadèmia i avui tractarem els decrets. Aquest és un material interactiu, breu, amb petits exercicis inclosos a la presentació i et servirà per acabar d'entendre aquesta qüestió que és possible que de manera incidental hagi sortit als temes que estàs tractant a la teva oposició. Molt bé, som-hi. Primer de tot parlarem dels decrets i no és res més que una norma jurídica amb rang de reglament. La crea el poder executiu i depenent de quin poder executiu, és a dir, de quin òrgan concret l'emeti, parlarem d'un reial decret o d'un decret. En el cas autonòmic sempre serà un decret i en el cas del govern central parlarem d'un reial decret. I anem a veure també els reials decrets que tenen rang de llei. Alguns accedeixen d'aquest rang reglamentari i aconsegueixen un rang de llei, és a dir, tenen el mateix valor que una llei. I això és en determinades ocasions i sempre que siguin un reial decret llei o un reial decret legislatiu. Ara parlarem una miqueta més, però per distingir-los podem utilitzar una regla mnemotècnica. Quan parlem de reial decret llei és una paraula més curta i efectivament suposa que tenim més pressa. És més curta, anem més ràpid. Així que intentarem recordar que el reial decret llei és una norma que s'emet en cas d'urgència, d'extraordinària necessitat. Necessitem aquesta norma ja de ja. En canvi, el reial decret legislatiu és una paraula més llarga, la paraula legislatiu, així que intentarem recordar-nos que és una norma que no té pressa, que no hi ha una situació d'urgència. Ara el que farem és parar aquesta presentació, tindràs un petit exercici que pots emplenar, que pots fer i veure si efectivament has entès aquestes diapositives. Molt bé, i ara passem al reial decret llei. Com hem dit, és una norma que està dictada en un cas d'extraordinària i urgent necessitat i la seva regulació la trobem a l'article 86 de la Constitució. Naturalment, ha d'haver una situació urgent i extraordinària, però això no vol dir que totes les matèries es puguin tractar a través d'un reial decret llei. De fet, hi ha matèries vedades al reial decret. Per exemple, aquesta disposició normativa no pot afectar a les institucions bàsiques de l'Estat, tampoc pot afectar els drets, deures i llibertats del títol primer de la Constitució, tampoc a la regulació de les comunitats autònomes ni al dret estatal electoral general. Són disposicions legislatives provisionals. Per què? Perquè sempre necessiten la ratificació del Congrés dels Diputats, que l'ha de fer immediatament o, si no està reunit, en els 30 dies següents des de la seva promulgació. I el que farà és una tasca molt senzilla, convalidarà o derogarà aquell reial decret. També existeix la possibilitat que es tramiti com a projecte de llei per un procediment d'urgència. Ara, de nou, farem un petit exercici interactiu per veure si has entès aquests continguts. Molt bé, i ara passem al reial decret legislatiu. Com hem dit abans, com la paraula legislatiu és més llarga, ja no parlarem d'urgència. Està regulat als articles 82 a 85 de la Constitució i en aquest cas estem parlant d'una delegació en el govern per part de les Corts Generals. És a dir, les Corts Generals deleguen al govern la seva potestat legislativa, que recordem que està reservada a les Corts Generals, però en determinades ocasions interessa a les Corts Generals que sigui el govern el que creï la norma. Sempre això ho farà amb respecte a la llei orgànica. Si us fixeu, la regulació del reial decret legislatiu la trobem als articles 82 a 85 de la Constitució. Justament abans tenim l'article 81, que està dedicat a la reserva de llei orgànica, és a dir, ens determina quines matèries estan reservades a la llei orgànica i únicament a través d'una llei orgànica podem
normativitzar aquestes matèries. Naturalment, el Reial Decret Legislatiu no pot obviar això i ha de respectar aquesta reserva de llei orgànica. Després, hem de tenir en compte que és una delegació de les Corts Generals en el govern, és a dir, tenim dues normes. Primer, una norma de les Corts Generals mitjançant la qual es delega al govern i després la norma resultant de l'actuació del govern. En el cas de que es vulgui que el govern faci un text articulat, les Corts Generals emetran una llei de bases. En el cas de que vulguem que el govern emeti un text refós, és a dir, que refongui diversos textos legals en un sol, les Corts Generals faran una llei ordinària. Ara de nou farem un petit recés perquè tu puguis emplenar aquest exercici interactiu i puguis comprovar si has entès aquesta matèria. I per últim tenim el cas autonòmic. Els governs autonòmics poden fer normes similars? Sí, però sempre perdran aquesta denominació de reial. Parlarem de decrets llei i decrets legislatius. Ho faran en els mateixos termes que en el cas estatal, és a dir, cada norma té la mateixa funció. El decret llei, com hem dit, té aquesta denominació més curta, serà en casos d'extraordinària i urgent necessitat, mentre que el decret legislatiu serà una manera que té, en aquest cas, el Parlament Autonòmic de delegar la normativització, és a dir, la regulació d'una matèria al govern. Recordem sempre que hi ha limitacions. Tenim, per una banda, el decret legislatiu que està regulat a l'article 63 de l'Estatut d'Autonomia i, naturalment, té la limitació de que no pot regular la pròpia reforma de l'Estatut, les lleis de desenvolupament bàsic, llevat de la creació d'un text refós, no pot regular sobre la regulació essencial de l'autonomia i tampoc el desenvolupament directe dels drets, de l'Estatut i de la Carta de Drets. Les mateixes limitacions té el decret llei i recordeu que el decret llei també necessitarà la convalidació, com passa en el Reial Decret Llei, necessitarà la convalidació per part de l'òrgan legislatiu, és a dir, el Parlament haurà de convalidar immediatament o en els 30 dies següents a la seva promulgació el text del decret llei, per tal que pugui continuar en vigor. I ara, per últim, farem un petit exercici, l'últim de tots, per tal que puguis comprovar que has entès bé aquesta diapositiva. Molt bé, i per la meva part ja està. Aquest és el fi de la presentació. Us agraeixo molt la vostra atenció. Molts ànims amb l'estudi i recordeu que sempre estem disponibles al campus virtual. Moltes gràcies i fins aviat.